Una ciudad saludable básicamente tiene tres patas. La primera es una ciudad libre de tóxicos, tóxicos químicos, tóxicos físicos. Necesitamos aire limpio, agua limpia, alimentos limpios, jardines limpios. El segundo pilar sería una ciudad que facilite o posibilite la relación entre las personas. Que tinguem accés a les vivendes, que hi hagi parcs, que hi hagi espais de cultura, que hi hagi espais relacionals que creen convivència i cohesió social, no? Perquè al final tot això revertís en el benestar de les persones. Que tinga recursos, jardins, on de veres la qualitat psíquica i física siga fàcil, accessible al meu voltant. Un espai on totes les persones puguen desenvolupar el seu potencial sense cap tipus de pressió, discriminació o limitació. Un espai on puguem ser nosaltres mateixos. Donde se tienen en cuenta las necesidades de las personas para garantizar su bienestar y sobre todo teniendo mucho en cuenta a las poblaciones más vulnerables. Ja no sols parlem de l'ausència d'enfermetat, sinó que ja parlem també que hi hagi espais com parcs, que hi hagi centres culturals, que hi hagi teatre, que hi hagi música. Puntos de encuentro, puntos de reunión, que facilite el diálogo y el compartir de las personas. Y finalmente, la tercera pata de una ciudad saludable, sin duda, es una ciudad que posibilita con acciones desde lo público el fomento del ejercicio y el deporte y de una alimentación saludable con productos, a ser posible, de proximidad, kilómetro cero y ecológicos. Alimentación y ejercicio. Esa es una ciudad saludable. Jo crec que València té moltíssimes oportunitats de ser una ciutat saludable. Primer que tot per el lloc geogràfic en el que estem. Crec que el clima ens fa tindre un carisma especial. Crec que estar tan a prop del mar també ens dona una calma. Encara no som conscients del potencial que tenim València per a ser una ciutat saludable. Tenemos una climatología que favorece la relación entre las personas. Salimos a la calle porque tenemos un clima amable. Plou, poquet, però bo. I estem molt contents de que es neteja l'aire. València és una ciutat en un clima fantàstic, és una ciutat plana que facilita la mobilitat. De les persones de totes les edats, no estic pensant a soles en xiquets i famílies, sinó en persones majors. També és molt bo el tindre mar. El tindre mar perquè el tenim a l'abast, molt propet. El potencial más grande que tiene Valencia es el Mediterráneo. Una estoneta per a prendre un bany, per a passejar vora mar, es dona molta pau. A banda de que crec en els beneficis de salut de la sal i del sol, i crec que és saníssim. A banda de la interrelació que fem perquè cada vegada que anem a vora mar no solem anar a soles, sinó que anem en relació amb altres persones. Hay miles de estudios y miles de investigaciones que hacen referencia a la dieta mediterránea, a la vida en el Mediterráneo. Yo creo que eso, el sol, la luz, la personalidad de la gente que formamos Valencia, yo creo que es la mayor fuente de salud y fortaleza. És una ciutat que té un pulmó en el mig, com és el riu, que també dona moltes opcions. Tenim un parc gegant, que és el riu Túria, que crec que és la bandera de la ciutat. El riu penso que és una inversió en salut. Vagis el dia que vagis, a l'hora que vagis, trobaràs gent fent bicicleta, passejant, en xiquets, en criatures. O en bicicleta o andando o moviéndose en general. Luego la tendencia ya de poder pasear por el centro de Valencia, yo creo que es una actividad saludable que hay que recomendar. El centro histórico es precioso y las bicicletas, y en ir en bicicleta de un sitio a otro, el carril bici. Tenim una ciutat que és fantàstica. Per a mi, d'entre totes les fortaleses que té la ciutat, és que encara l'escala de barri existeix. És a dir, encara hi ha identitats de barri. Valencia es una privilegiada. Tiene tierra que da alimento. Buen alimento. Hay que hacer verdaderamente hincapié en una alimentación saludable, comer bien, frutas, verduras, que aquí en nuestra zona pues tenemos de las mejores. Una bona alimentació evita problemes i malalties múltiples. Per tant, des d'ahir, des de que tenim a l'abast una potencialitat agrícola i pesquera molt important, crec que és un bon punt de partida per a construir
dietes saludables, sistemes agroalimentaris saludables també amb l'entorn. És a dir, apropar les necessitats i les oportunitats que es brinda l'horta i la gent que la gestiona per fer arribar un producte de proximitat, de qualitat i adaptat culturalment a la nostra realitat, apropar-lo a la ciutat. Els mercats. Trobem mercats pràcticament a tots els barris de la ciutat de València i al final ens aporta esa horta de la ciutat valenciana tradicional, ¿no?, a la ciutat. Tenemos una historia de encuentro de pueblos, de acogida, de apertura, de integración de culturas, no podemos perder. Y tenemos las personas. Si hi ha relacions humanes en quantitat i en qualitat, hi ha benestar, hi ha salut. És un indicador que s'oblida, no? Com es relacionem, on es relacionem. És a dir, la mobilitat, l'espai urbà modifiquen la nostra manera de relacionar-nos i l'indicador de mala qualitat de la relació és la mala qualitat de l'aire. El soroll, per exemple, és un impacte que condiciona les nostres relacions. Així mateixa podem tenir una conversa, podem estar 3 persones entenent-se i estem d'una manera relaxada. En quants llocs a València podem tindre aquesta conversa? Creuar-se la gent i fer un somriure pel matí, això és crear un entorn saludable. Al final, les relacions personals són claus en la salut dels veïns i veïnes i la salut dels barris. Les qüestions més importants que fan que guanyem en salut o en benestar són les possibilitats de participar tots junts en igualtat amb la resta de persones en les que compartim una ciutat. Que totes les persones, ja vinguen d'ací i d'allà, tinguin el mateix tipus d'oportunitats i accés als recursos que la gent d'ací tenim accés, però moltes persones que viuen als nostres barris, a la nostra ciutat, no tenen accés. Integrar. Integrar es una palabra que tenemos que empezar a practicar, integrar la diversidad. Som afortunats de tindre aquesta diversitat que tenim tant cultural, diversitat sexual, diversitat de tots els tipus i n'hi ha que valorar això i el tema d'una ciutat saludable és el poder tindre una inclusió 100%, totes les persones que estiguen així puguen tindre les mateixes oportunitats. Pues traiem des d'un accés a la vivenda, la no discriminació, que estan trobant-se problemes de discriminació d'accedir a vivendes, per tema de que són persones migrants. Necesitamos políticas que facilite a las personas construir con una nueva visión, mucho más centrada en lo que es un modelo holístico, en lo pequeño, en lo cercano, en eso que podemos hacer todas las personas y que es comprometernos con nuestras conductas para construir una sociedad en común. Imagina, si com a individus ja tenim aquestes potencialitats, si ens juntem en col·lectius, en entitats, en fer barri, és molt important fer barri, que la salut no només siga l'ausència de la malaltia, que sí, però també és tema de prendre consciència i ser conscients que els primers protagonistes de la salut som nosaltres mateixos.